Una mostra d'ADN per tancar ferides. Són familiars de desapareguts per la repressió franquista i creuen que entre les restes exhumades a la segona fase d'excavació a Son Coletes hi ha les dels seus avantpassats. En total han sido 58 esqueletos y ya se ha enviado al laboratorio de genética todas las muestras de los esqueletos excavados que ya estaban en... que ya la hemos analizado y, y bueno, pues esta semana les llegará esto también, empezarán a trabajar y ya pues esperemos que los próximos meses eh, pueda haber algún resultado. Na ha vengut amb sa mare i ho ha fet per partida doble, un rapadrí de qui té molt poca informació. La història del seu altre rapadrí desaparegut es carrufa. La meva padrina, de, de, jo l'he sentit de moltes vegades, com ella recorda, la eh, de, desaparició de son pare com un fet eh, molt traumàtic, òbviament, i, i se, se, se veure la mare cada vez per això i veure la de, de vora la porta esperant que tornés a que a un pare fins que els familiars li van dir que no el sergiu pus perquè és mort. De fet, el van conèixer per set sabates, sempre compte com, recordant com un fet que, que li deien que, que el van veure i sabien que era mort perquè el van veure damunt d'un carrer i el van conèixer per set sabates. Per a en Pere, trobar les restes del seu padrí i el seu germà seria fer un alà perquè mon pare i els seus germans ho, pues, posaren malament. I crec que ells ja s'han estat contents de que ets a trobar, si m'entens, i por a l'or d'ús, a tombo familiar, si és el cas. El govern i els investigadors fan una crida perquè contactin amb ells els qui sospitin que poden tenir un familiar desaparegut que pogués estar a la fossa de Son Coletes. I no.